Vengui de la Val d'Aran. La Val d'Aran és una petita val en mig dels Pirineus, la gens de Catalunya. Bene, vos portam paraules en música des les muntanyes dels Pirineus. Que me compreneu, tutti? Sí, podem continuar, perfecte. Bé, doncs és un plaer este assiu amb vosaltres. Presentar-vos el nostre nou disc en Herecle, que ven d'este publicat en mes d'abril, o sigui, publicat. O sigui, ell cau carrent tot recent. Arren, demoram que vam a passar i va plegar una serada, massa. Ara sí, començam. Moltes gràcies. Encara soy impregnada de estrés o luz. Me estoy